A l'Adobe Connect podem compartir la nostra pantalla amb la resta de participants per a compartir continguts, compartir navegació per la xarxa o fer una explicació. Per a fer-ho, cliquem a Compartir mi pantalla des del pot Compartir. Si per alguna raó no disposem d'aquest pot, podem activar-lo per mitjà del menú Pots. Un cop hem clicat a Compartir mi pantalla, ens apareixerà una finestra on podrem seleccionar exactament el que volem compartir, des d'una aplicació que tinguem oberta, una finestra en concret o tot l'escriptori. Si escollim l'opció de compartir una aplicació o una finestra, els assistents no veuran res del que fem fora d'aquestes. Escollint compartir l'escriptori, la sala passa a segon pla i podem començar a interactuar amb l'escriptori. Els participants veuran tot el que fem en pantalla i nosaltres podrem interactuar amb la sala per mitjà d'una petita finestra de gestió. Des d'aquesta podrem activar o desactivar la nostra webcam. Activar o desactivar el micròfon i l'àudio, gestionar la llista d'assistents, obrir la sala de xat i veure les notificacions. A més, podrem pausar l'emissió per prendre notes i reanudar-la. I un cop acabada, finalitzar-la clicant a Detener uso compartido.